Estan cremant l'arròs. Se va cremant a poc a poc, val? Mira quina llama, tu. Xicoteta, però. M'encanta que cremar tot això. Veus, lo que és això palla. Això quan la segadora sega l'arròs, la segadora agafa l'arròs i per darrere tira els restos, que això és la palla esta. I la palla esta després hi ha gent que la gasta per palla, val? Pels animals, veieu? És palla això. I també hi ha altres que la cremem, com per exemple així. Jo seria millor que la gent gastarà pels animals i pels cavalls i tot això com a aliment que per tonteries per cremar-ho, perquè s'està perdent. Jo aprofitaria millor pels animals. Veus que això és palla? No veus? Això ho mengen les ovelles i tot. És que la gent és més tonta. Pues això, fiquen fetges i estan cremant tot ara. Està xulíssim, tu, com ho cremen. Hi ha núvols, que guai, tio. Estem en el cel. Hi ha núvols, tu. Uau, que guapos, tu, els núvols. Hi ha mal de fum. Qué calor. Tío, sí, mira. Buah, eso es una flipa. Eso es una maravilla, tú.